Les crisis epilèptiques o convulsions són episodis en els quals es posen en marxa incontroladament diferents funcions cerebrals causats per una excitació anòmala en les senyals elèctriques de les cèl·lules del cervell. S'anomena epilèpsia el trastorn cerebral caracteritzat per causar de forma repetida i espontània aquestes convulsions. Al voltant d'un 80% dels pacients epilèptics responen bé al tractament farmacològic, i és en aquest 20% restant on les tècniques d'estudi per imatge s'han centrat en els darrers anys per tal d'ajudar a trobar-hi el focus i plantejar una opció terapèutica sempre de cara a millorar la qualitat de vida del pacient. La doctora Bargalló ens explica el protocol de treball del grup d'epilèpsia de l'Hospital Clínic de Barcelona i de quina manera, gràcies a la subvenció rebuda per la Marató, han pogut introduir millores en els mètodes d'estudi per imatge. El projecte consisteix en estudiar malalts que tenen epilèpsia farmacoresistent, que no milloren el tractament mèdic i que tenen un tipus de crisi molt freqüent, i la nostra idea és estudiar-los amb ressonància magnètica i veure on se generen les crisis mitjançant el que es diu la ressonància magnètica funcional. Quan tenim aquesta informació l'hem de comparar amb altres eines de neuroimatge, com per exemple el PET o l'ESPECT, o bé amb tècniques més invasives com els electrodes subdurals. Aquest era l'objectiu del nostre projecte. Nosaltres inicialment, abans de poder obtenir la beca de la Marató, el que fèiem és posar el pacient a dins de la màquina i ell ens avisava, tenia una alarma i ell quan notava que li venia la sensació ens avisava. Això era una limitació dins del nostre estudi perquè nosaltres no podíem ben bé comparar els canvis elèctrics previs que s'inicien abans que el pacient senti una cosa. Abans que ell comenci a sentir alguna cosa ja registren canvis elèctrics previs. Llavors, nosaltres el que fem és posar el malalt a dins amb un aparato d'electroencefalograma i tenir-lo registrat. Llavors, al mateix temps, adquirim unes seqüències de funcional, que es diuen, que miren els canvis que es produeixen de senyal que es produeixen en el sistema, en el torrent venós en relació a la quantitat d'oxigen que porta la sang. Llavors mirem les imatges aquestes que hem obtingut, les correlacionem amb els canvis elèctrics i mitjançant una tècnica d'anàlisi que hem dissenyat nosaltres per poder veure aquests canvis, podem obtenir imatges, com per exemple aquesta, en què veiem zones d'activació en el moment de la generació de la crisi. I això ens permet, no tots els casos, però en bastants casos, saber on s'origina l'inici de les crisis.